Nosaltres, els programes de treball ens serveixen com a eina en quant a assessorament, ens assessoren moltíssim, ens donen formació i ens ajuden en la promoció. Tota com una xarxa de contactes que nosaltres, si no pertanyéssim, no hi tindríem accés. El que més ens aporta és el coneixement de mercat, sobretot del mercat exterior al qual ens volem dirigir. Aquesta intel·ligència de mercat, les dades que venen també dels centres de promoció turística a l'estranger són fonamentals per nosaltres per poder crear producte turístic i poder-lo vendre de la millor manera segons cada mercat. A més, el recolzament directe cap a l'estranger per nosaltres és fonamental. De fet, les aportacions, les col·laboracions que hem tingut amb els centres de promoció turística han permès que tinguéssim un feedback de les accions molt, molt important per nosaltres. La jornada d'avui jo l'he trobat molt interessant, molt amena, molt divertida. Jo crec que no és tant la teoria pura i dura, sinó a més fer-la que entri d'una forma molt, molt, molt amena i molt te queda molt més. I a més, sobretot heu donat unes eines molt bones per poder reflexionar sobretot i posar-ho en pràctica.